Bon dia. Com a regidora de Cultura de l'Ajuntament del Catllà, us dono la benvinguda al nostre municipi, a aquesta trobada de corals d'associacions de la gent gran del Tarragonès. Com tots sabeu, aquesta trobada l'organitza el Consell Comarcal del Tarragonès, a través del Consell Consultiu de la gent gran. Donem la benvinguda, especialment, a les corals de les associacions que participen en aquest acte. La coral de l'Associació de Jubilats de la Granja, la coral de Sant Pere i Sant Pau, la coral de l'Associació Mare de Déu de la Mercè, la coral de la Canonja. També saludem a les autoritats que presideixen aquest acte i que a continuació faran ús de la paraula en el següent ordre. Començarà l'acte el senyor Josep Maria Gavaldà, alcalde de l'Ajuntament del Catllà. I tot seguit la senyora directora territorial dels Serveis Territorials de Benestar i Família. El president del Consell Comarcal, el senyor Frederic Adam, que hi havia d'estar present des de l'inici, per qüestions d'agenda s'incorporarà més tard. Si són tan amables de pujar a l'escenari. Senyora directora dels Serveis Territorials de Benestar i Família, cantaires de les quatre corals participants i acompanyants, benvinguts a aquesta trobada anual de corals d'associacions de la gent gran de la comarca del Tarragonès, que aquest any té lloc al nostre municipi per segona vegada i que després de 7 edicions s'ha consolidat com una de les activitats estables de trobada i intercanvi entre entitats de la gent gran de la comarca. El Consell Comarcal del Tarragonès, a través del Consell Consultiu de la gent gran, que des de fa anys ve treballant amb les associacions de la gent gran en tot allò que afecta la problemàtica de la vellesa, organitza aquestes trobades de corals amb un doble objectiu: incentivar la gent gran de la comarca a mantenir-se activa a nivell físic i intel·lectual i alhora promocionar l'associacionisme i la participació activa de la nostra gent. És a dir, allò que se n'ha vingut dient envelliment actiu. Les persones grans no poden ser només objecte d'atenció assistencial, sinó que com a ciutadans de ple dret de la nostra societat han de ser subjectes i protagonistes de la vida social, cultural, econòmica, política i també econòmica. Sens dubte, l'augment de l'esperança de vida és un dels grans èxits assolits per les societats occidentals. Aquest gran avenç, aconseguit gràcies a l'esforç i la solidaritat de diverses generacions, és avui un gran repte que la societat i els governs hauran d'abordar per fer front a les conseqüències derivades d'aquest ràpid increment de la població, en aquest cas major de 60 anys, i el seu progressiu envelliment, i poder garantir un nivell de benestar i de qualitat de vida adequats. La celebració d'aquesta trobada de corals que avui ens aplega és doncs un bon moment per reflexionar tots plegats sobre aquesta realitat i atraure la nostra atenció amb el compromís individual i de la societat en general, també de les administracions públiques, de treballar i posar els mitjans necessaris perquè la nostra gent gran pugui gaudir de la millor qualitat de vida possible, perquè s'ho han guanyat i perquè tot allò que fem avui pels nostres avis, amb tota probabilitat, és el que faran un altre dia els nostres fills amb nosaltres. Així doncs, tot desitjant que la vostra breu estada al Catllà sigui ben agradable i profitosa, us desitgem moltes felicitats i per un any. Moltes gràcies. A continuació, prendrà la paraula la senyora Manolita Cid, directora dels Serveis Territorials de Benestar i Família. Alcalde, autoritats, cantaires,
Senyores i senyors, en definitiva, amigues i amics, molt bon dia a tothom. Primer que res, permeteu-me que faci un agraïment públic al Consell Comarcal per haver-me convidat i també, com no, a l'Ajuntament del Catllà per la seva hospitalitat. El cert és que a mi m'agrada molt compartir estonetes com la d'avui i jornades com la d'avui amb la gent del nostre territori. I molt especialment és un goig i un plaer poder compartir aquestes estones, sobretot amb la gent gran. Perquè jo sempre dic que de la gent gran aprenem moltes coses. Aprenem de les vostres experiències, aprenem de les vostres vivències i aprenem de totes aquelles coses que vosaltres heu anat adquirint al llarg de tota la vostra vida. I això és un llegat inestimable que crec que les generacions més joves no podem deixar perdre cap de les maneres. Mireu, són moments difícils, no us he d'explicar res que no ho coneguéssim tots en primera persona. Però tot i els moments difícils, des del govern de la Generalitat continuem impulsant aquelles polítiques socials que ens permeten arribar al que és la cohesió social. Perquè realment això és el que ens importa, perquè a la Generalitat, al govern i al departament, realment el que ens importa són les persones i per tant hem de vetllar per elles. Però és veritat que hem avançat molt, i hem avançat molt amb el tema del benestar, abans també ho deia l'alcalde, tenim molts de recursos, moltes residències, molts de centres de dia, i hem de continuar tenint-los, és evident que sí. Però en tota aquesta voràgine, probablement també hem deixat de banda algunes de les coses que són realment importants, com són els valors. I sense anar més lluny, podria citar el valor de la cultura de l'esforç. I què us he d'explicar a tots vosaltres, que ja sou gent gran i que heu viscut moltes coses, sobre el valor de l'esforç? Que segurament molts de vosaltres, alguns de vosaltres, heu passat una postguerra o heu passat crisis tan complicades com la que ara tenim i en l'esforç vostre heu pogut tirar endavant les vostres famílies i en l'esforç col·lectiu també hem tirat endavant el nostre país. Per tant, no us he d'explicar res de la cultura de l'esforç. I també hem de vetllar per altres valors. Per exemple, el valor de tenir cura de la gent més necessitada del nostre territori. I és veritat, com dia abans, que tenim molts de recursos i tenim moltes residències i tot això, però també és cert que la gent jove, que estem segurament molt enfeinats en tots els nostres treballs, de vegades oblidem donar-los aquell recolzament, aquella empatia, aquella estoneta de poder compartir en la gent gran, i això també és molt important. I com dia al principi, el cert és que nosaltres necessitem dels vostres consells, perquè vosaltres heu sigut una generació que ens heu aportat moltes coses i que realment continuem necessitant-les, i més en un moment de dificultat i d'estrenyes el cinturó com ara tenim. I si tots aquests consells i totes aquestes experiències, a més, venen d'una gent gran que està tan activa com vosaltres, el cert és que encara són molt més benvinguts. Ho comentava també abans l'alcalde, aquest any passat celebràvem l'any internacional de la gent gran activa. El cert és que veureu-vos a tots aquí tan actius, amb tantes ganes de fer coses i amb tantes ganes de mostrar-les i d'ensenyar-les a la societat i a les generacions més joves, jo penso que realment això diu molt de nosaltres com a societat i diu molt de nosaltres com a país. Per tant, només me queda encoratjar-vos a continuar endavant, a continuar en aquest esforç col·lectiu per a sortir-nos de la crisi també, però sobretot per a poder ajudar en aquestes noves generacions. Perquè només en els vostres consells i les vostres experiències, sumant-li l'esforç i unint sinergies de la gent més jove, només d'aquesta manera segurament que podrem aconseguir el model de país que volem. No em queda res més que dir, simplement espero de veritat que passés una molt bona jornada i desitjo que poguéssim celebrar aquesta trobada de corals de la gent gran en moltíssimes més ocasions. Molt bon dia i moltes gràcies. A continuació, escoltarem les diferents corals. En primer lloc, intervindrà la coral de l'Associació de la Granja, sota la direcció del senyor David Molina. Si són tan amables de pujar.
patria querida, llena de luz tus canciones, mi triste vida, vida de incierto y el hermandad.
asomar por los balcones es el sueño de un poeta, la letra de mis canciones. ¡Córdoba! Intervendrà la coral de Sant Pere i Sant Pau, dirigits per la senyora Anna Queralt. Thank you.
Thank you.
intervindrà la Coral Mare de Déu de la Mercè de Tarragona sota la direcció del senyor David Molina.
endins pot arrelar. I per acabar, intervendrà la Coral de la Canonja, dirigits per la senyora Irene López Celestino. Thank you.
Thank you.
Demanem la presència del senyor Frederic Adam Domènech,
president del Consell Comarcal del Tarragonès, i del senyor Josep Maria Gavaldà, alcalde de l'Ajuntament del Catllà, que faran entrega d'un record a totes les corals participants i els seus directors en nom del Consell Comarcal. I ara, si us plau, un representant de la coral de l'Associació de Jubilats de la Granja i el director, si us plau, si s'acosta. Ara un representant de la coral de Sant Pere i Sant Pau. I la directora. I la directora. A continuació ens farem una foto de família, recorda aquest acte. Bé, després de fer la foto de família, ens dirigirà la paraula al senyor Frederic Adán, president del Consell Comarcal, que, com ja hem explicat al començament, no podia ser aquí des de l'inici per problemes d'agenda, però en tot cas es tancarà l'acte.
Bon dia. En primer lloc, voldria demanar disculpes perquè sí que he fet tard. Avui es va convocar amb un plenari extraordinari a l'Ajuntament de Tarragona que no teníem previst i els plenaris de l'Ajuntament són bastant llargs, al final s'acaben barallant sempre amb les mocions i discutint coses dels polítics que no hi arribem a acords i per tant s'ha allargat una mica més del que inicialment no estava previst i després una vegada previst s'ha allargat més del que pensava. Jo, en primer lloc, el que vull és donar les gràcies a l'Ajuntament del Campllà perquè hagi acceptat la invitació de que poguéssim fer aquesta trobada de corals en aquest municipi, per tant, gràcies a l'alcalde, a la regidora, que són les persones que ens han acollit. També gràcies a la CIO i a la gent dels serveis socials del Consell que han participat i han col·laborat amb la Rosa Llur, la vicepresidenta, amb les dies de la Junta, que han col·laborat en l'organització. Per mi és un honor treballar amb vosaltres, la veritat és que sempre ho dic, no? De les poques alegries que tinc al Consell Comarcal són els actes que fa la gent gran, no? El dia a dia, i l'alcalde del Catllà és una persona que forma part del govern del Consell i que coneix els problemes diaris, doncs n'és coneixedor de que majoritàriament el que tenim al Consell Comarcal són problemes que hem d'anar solucionant i gestionant dia a dia, i hi ha molt poques activitats que em donin aquestes satisfaccions i aquestes alegries, i jo sempre ho dic, a dia d'avui, l'àrea del Consell Comarcal més alegria en dona és les trobades que fem amb dones, amb la gent gran, les trobades de corals. A més, teniu un esperit que sempre que vaig a les assemblees me'l contagieu, no? Un esperit d'il·lusió, un esperit de tirar les coses endavant, de fer activitats, i això és el que m'agrada, no? Veure gent com vosaltres que teniu inquietuds, que teniu inquietuds culturals, que teniu inquietuds formatives, que teniu inquietuds lúdiques, i jo crec que tots vosaltres hauríem d'aprendre a contagiar-nos d'aquest esperit, no? En moments socials que estem vivint, que sembla que el pessimisme ens envaeixi, que evidentment tot és molt complicat i que sembla que agafem un aire de derrotisme, doncs evidentment necessitem gent com vosaltres que n'han viscut moltes experiències, que n'heu passat, que les heu passat i aquí la prova és que esteu aquí avui i que n'heu sabut tirar endavant i per tant per nosaltres sou un exemple. Per tant, l'únic que us demano és encoratjar-vos a que seguiu així, encoratjar-vos a que seguiu amb aquestes iniciatives, amb aquestes inquietuds, amb aquestes il·lusions, perquè vosaltres ens contagieu els polítics que som els que a dia d'avui tenim que gestionar el Consell Comarcal. Per tant, moltíssimes gràcies. Per últim, m'agradaria donar la paraula a l'alcalde del Catllà, el senyor Gavaldà, perquè pugui tancar l'acte. Bé, només ja hem parlat a l'inici de l'acte, per tant no hi tornarem. Només, una vegada més, felicitar el Consell Comarcal i el consultiu de la gent gran per l'organització d'aquesta trobada que any rere any es ve produint a la nostra comarca, de les corals de les associacions de la gent gran, i sobretot felicitar a les quatre corals participants. Ha estat un concert esplèndid, la veritat és que ho fa molt bé. Felicitats doncs a tots els participants de la coral, tots els cantaires, els seus directors i també els seus acompanyants que aneu seguint per allà on van els respectius marits o mullers o familiars en definitiva en aquestes trobades. Repeteixo, moltes felicitats a tots per molts anys i ara en tot cas per cloure aquest acte us convidem a un petit pica-pica a la sala que diem polivalent i la trobem.